Esta persona va néixer a Sedaví en el 1941, i és una llumeneta. Va ser d'una intel·ligència extraordinària i fora de lo normal. De forma manera que va fer tot el batxiller i tots els estudis com a abogat i totes les especialitats que va fer en beques. No se van gastar ni un euro. Ho va fer tot becat dels estudis. I era una persona que vos llis el que dia d'ell el grup d'abogats de València. Va ser un catedràtic de lo millor d'Espanya, una ment privilegiada, en dret penal reconegut en 4 càtedres espanyoles, on va treballar. Per oposició guanyà la càtedra de València en la seva especialitat i era considerat un mestre de sabidoria, humil i un jurista savi i senzill. Va ser el protagonista i el que més treballà en els temes del colza, se'n recordeu de l'oli? I en el tema de tous. El que passa és que l'home que estava sense vacances no sé quant de temps, agarra la dona i les filles, se'n va a Zurich i mor de repente, en 54 anys. I lo emocionant d'això és que tenia en el testament escrit que morir o morir ell volia estar soterrat a Sedaví. És nebot, exactament, d'Amadeo, igual que Vicent Ruiz. Eren de la família per part de mare i per part de pare sola. El Joaquín Albiach, que tenim així, era música militar, era músic però de bandes militars. Nasqué a Sedaví, però també molt pront se n'anà a viure a Madrid i a treballar a Madrid. Què és el més important? Bueno, doncs entre les seues obres està que la Falla Bressol del Moble va fer president honorari i va fer l'himne de la banda de la Falla Bressol del Moble. Té marxes d'Ibi sobretot i alacantines de moros i cristians, i així a Sedaví, a part de la Falla, tenim l'himne de Sant Torquato, la música la va composar ell. Entonces, aquesta carrera és músic i compositor, el Joaquín Albiach.